Bon dia, amants de la música i buscadors de l'originalitat. Us trobeu al programa especial de la teletenda dels sons sorprendents. Prepareu-vos per a una experiència musical que us farà córrer les lletres del pentagrama. Avui tenim un plaer estratosfèric per a vosaltres. Els invents més originals que mai heu sentit. Imagineu-vos un híbrid entre una trompeta i un trombó, o una cosa que sembli una guitarra, però que soni com una orquestra sencera. Sí, heu sentit bé. Els nostres alumnes de tercer han creat les invencions més delirants de l'univers musical, i no només són originals, sinó que també són tan senzills de tocar que fins i tot el vostre gat podria fer una sinfonia. Així que ja ho sabeu, si voleu sorprendre a tots els vostres amics i veïns amb un so que no s'assembla a res que hagin escoltat mai, truqueu al Bernat Artola ara mateix i aconseguiu les nostres invencions musicals, cortesia dels nostres petits prodigis de tercer. Avui us anem a presentar la fulla solar. Primer us vaig a contar una coseta. N'hi havia una fulla que brillava destacant més que totes i va vindre l'hivern i se les va emportar totes. I la fulla que brillava va arribar a un desert i de tant resplendor va sonar. Ara us vaig a contar les curiositats. N'hi ha 6 en el món, una per a cada continent. Després us vaig a contar els funcionaments. Si li dona molt el sol, sona agradable. I si li dona molt l'ombra, sona xirriant. Any, en 2030 se va crear. Mida i pes. Medís 1 metre i 2 centímetres, també pesa 2 quilos. Ara vam a dir la família. La família de la fulla solar és la solaritat. I, per últim, costa 1.002 cèntims. I ja he acabat amb el meu invent. Bon dia, el meu invent és l'estanòfon. Curiositats. L'estanòfon va ser un invent que es va valorar un instrument 2 anys després d'haver-se creat, perquè tot el món pensava que era una estanteria normal. La història va ser que l'estanòfon se me va ocorrir quan en la biblioteca volia sentir música mentre es llegia, però com la bibliotecària era molt tiquismiquis, no em va deixar portar ni cascos ni auriculars. Aleshores se me va ocorrir l'estanòfon. És de la família dels estanquinòfon. Es va crear el 3 de febrer de 2001. Pesa 7 quilos i de longitud fa 2 metres. Si voleu comprar-lo, val 500 euros perquè és únic en el món. Funcionament. Tu agafes un llibre i després del que transmet sonarà d'una manera o d'una altra. Gràcies. Adeu. El llapis musical. Quan pintes fa música, però depèn de la teua emoció. Si estàs content, surt música alegre. Es va inventar en l'any 2015, el dia 5 d'abril. Està fet de metall i madera. És de la família colorida. N'hi havia una vegada un xiquet que es va trobar un llapis i el va provar i va sonar una música misteriosa. Val 10 euros. Pesa 9 quilos i medís 12 centímetres. Bon dia. El meu instrument és el maletamús i unes curiositats són aquestes. Quan la maleta té moltes coses, es fica plena i fa un soroll que no és tan bonic. Funcionament. Quan et vas de viatge i poses moltes coses, el cor farà un soroll. Família. Maletafonos amb rodes. Mida i pes. Pot pesar 3 quilos i 1 metre. Crear. Lo creó una abuela de casi 100 anys en el any 1000. Material. Té tela, ferro, madera, música i plàstic. I aquest és el meu instrument. El meu instrument és pidicant. Pidicant és un instrument d'una xiqueta que un dia passejava pel carrer i va passar per davant d'una paperera i en la paperera hi havia una bicicleta. Va tindre curiositat per agafar-la. Quan la va agafar i va muntar,
van sonar cançons de Mozart i Beethoven. Funcionament. Quan es montes, sonen cançons de Mozart i Beethoven. Quant costa? Només costa 4,53. Només hi ha 3 en el món. Família, roda. Qui vulgui aquest instrument, que cride a Bernat Artola. El meu invent és remo. Es va descobrir un dia que anava a reciclar la basura i quan havia tirat la botella havia sonat música. Funciona quan recicles bé, fa música bonica, però quan no recicles bé, fa música fea. És de la família basura. Costa 90.000 euros. Material és de plàstic. Curiositats, sols hi ha 10 remus en cada país. Són molt alts. Té rodes. La creadora havia sigut Emma Andreatti Camisi i es va crear el 2 de 2050, el dia 21. Colors: groc, blau, verd, marró i gris. D'amplada té 80 centímetres o 90. Pesa 1 quilo o 2 quilos. I de metres, 2 metres o 1 metre. I aquest és el meu invent. La manta musical. La manta musical va ser inventada per Mireia. A més d'escalfar, ajuda la gent a dormir-se i alçar-se gràcies als sons musicals. 80% de la població, quan escolten música per el matí, eixe dia estan més feliços. Es va crear en l'any 1999, 22 de febrer. Pesa 2 quilos, medís 2 metres de llarg i 1,5 metres d'ample. Costa 79 euros. Pots programar l'hora que vols que soni cada musical. A la nit sonarà una música relaxant i al matí sonarà una música alegre i motivadora. No us quedeu amb les ganes de tindre la manta musical? Truqueu ja al Bernat Artola!